Hola, bon dia. Avui estem a la classe de tercera. Els alumnes d'aquest grup estan treballant el projecte de solidaritat d'aquest any. Enguany celebrem el 13è mercat solidari al centre. De què tracta aquest projecte? El projecte que estem fent és per ajudar a Varanasi, situada al nord de l'Índia. La ONG Semilla per al CAMBIO està fent un projecte que es diu Per un hivern més càlid. Volem comprar-los roba i menjar. Tenen un riu que es diu riu Ganges, que naix a les muntanyes de l'Himàlaia i mesura 2.500 quilòmetres. És la ciutat més antiga del món i és la ciutat dels temples. Té més de 2.000 temples i també es diu Varanasi. Està molt poblada. Dins del vostre treball heu trobat quines són les necessitats fonamentals d'aquell poble? Hi ha molta pobresa i també n'hi ha que viuen en xaboles i viuen en muntanyes de fem i també tenen el riu Ganges que està molt contaminat, que per ahir passen morts i se llaven els dents, se dutxen i a vegades venen molts turistes i passa per ahir algun mort i a vegades els xiquets agarren fem i ho venen per 1 o 2 cèntims. I viuen en molta contaminació i moltes persones i no tenen recursos. Quines coneixes de la ciutat de Varanasi? L'arti és una festa que fan a poqueta nit quan se'n va el sol. La fan al costat del riu. Els monos i les vaques estan sols per la ciutat, són animals sagrats i els monos se mengen els cables i roben i agarren roba. Les teles es fan en cub de seda. Les dones se pinten les mans. Els xiquets tenen els ulls pintats. I també els xiquets xicotes se pinten els ulls i tenen una fàbrica de cubs de seda que fan en cubs de seda per fer la tela i treballen en terra. Els d'allí de Varanasi tenen molta artesania. Fan teles molt boniques i molt colorides. I també pinten les teles les dones i després ho venen.